las aceras un poquito más estrechas, no era tan mona, la calle es mucho más bonita ahora, no es tan interesante para el tema de aparcamiento, pero bueno, todo no se puede tener, y entonces la calle es una calle que ha quedado muy bien. Abans el carrer era més estret, semblava més fosc, més brut, i ara és més ample, hi ha molta llum, molts arbres, és més net també, i sembla més nou el carrer. Com a comerciant veterà del carrer, la gent està molt satisfeta i la veritat que ha quedat molt bé i estan molt contents tots els veïns. Esperem que sigui per a millorar i poder vendre més.